Hola, em dic Maria i avui us destacaré aquest llibre. El que destaca d'aquest llibre són que té 8 olors especials. La seva editorial és Destino. Aquest llibre té diversos il·lustradors, però us destacaré la Larry Case. Qui ha redactat el llibre ha sigut Kirtoshina Kashmir. Espero que us hagi agradat el llibre. Adeu!